Gràcies, de veritat. Oh, quin entusiasme. De veritat, gràcies. Oh, ens... I fins aquí el programa, gràcies. No marxeu! No, no, no. Ai. M'ha agradat molt això dels Àngeles de Charlie. Sí, sí, amb, sí. Amb senyor. Quina senyor... tonteria, no? Va, bla. Bona nit. Ah, relaxa, relaxa. Tornem a començar? No, que no, no. És, que és en directe, no podem tornar a començar. No. És un quart i 16 minuts de nou. Adéu, un quart i 16 minuts, és moltíssim, això. No. Un quart i 16, és un quart i un, però no passa res. Endavant, Toni, va. Va, que Toni. 8 i 16. Sí. És que em poseu nerviós. Les 8 i 16, estem en directe a TV3. Avui la notícia del dia, sens dubte, és un fet històric sense precedents. Mortadelo i Filemó fan 60 anys. I ho celebren. Ho celebren amb una nova aventura, un nou àlbum. Oh. A veure, jo no voldria ofendre els Mortabelievers. Sí. Però... I els Filemoners. I els Filemoners. Filemoners. Que aquests, quan s'enfaden, sí, són Harders. Però el PP anirà a judici per destruir els ordinadors de Bárcenas. És molt gros, això. No hauríem de començar el programa amb això, que és molt més important. Va. Pobre adoctrinat. Sí. Com ha de ser més important si el cas Bárcenas no ha sortit als titulars del telediari o de Televisió Espanyola? Mm. Eh? En canvi, sí que destacaven... Mira, TVE... Sí, on estic, sí, aquí? Lo vuelve a hacer. Le da más relevancia a Mortadelo y Filemón que el caso Bárcenas. Bueno. Perquè sortien els titulars del, sí, telediari, que Mortadelo i Filemón s'enfronten al líder de Colea de Liba, Ching Chong. Mm-hmm. És la nova aventura de Mortadelo i Filemón. Doncs haver-ho dit abans, sí, és superinteressant. Poner l'Espanyola! Eh? Sí. Ahir ja ho va dir l'Albiol. Creo que, vamos, Televisión Española es infinitamente más plural que TV3. Infinitamente! Infinitamente! No es pot mesurar. Fixa't si Televisió Espanyola és plural, que en el mateix sumari del telediari hi havia el Mortadelo i Filemón, i després hi havia l'atac d'unes vespes asiàtiques. Sí. No es pot demanar més pluralitat. No, sí, no. Va, més animals que piquen, el Piolín ha marxat del port. Ah, sí? Sí, sí, sí. Piolín se'n va, però uns altres es queden a la gàbia, eh? Sí. Aquí veiem quan salpava aquest matí. Les imatges. Aquí les tenim, eh? Adéu! Vacaciones del mar. Ai, casau! I després de 57 dies atracat a Barcelona, ens agradaria recordar quin ha estat el seu millor moment. És aquest. A veure? El mateix, quan marxava. Bueno, passa com el Capri, que diu, eh? L'amor se'n va, però ell es queda. Ara, pues, sí, el barco se'n va, però ells s'es queden, eh? Parlant de llocs on es busca vida intel·ligent, mm-hmm, un grup d'astrònoms ha descobert un planeta amb condicions semblants a la Terra. Notícia, notícia d'avui, l'han anomenat ROS 128b. Sí. Atenció als astronautes, és el 128b. Mm. Si piqueu al 128A, no us obriran. No, no hi ha ningú. No, no, no. No, ni que diguis correu comercial. No obren. No, no obren. No. Està, poca broma, perquè està situat a només 11 anys llum de la Terra. Eh? Voleu saber quan trigaríeu en arribar-hi? És molt fàcil. Mireu, un any llum, mm-hmm, són 9 bilions i mig de quilòmetres. Multiplicat per 11, 104 bilions de quilòmetres. Si anéssim en cotxe, a 120 per hora, perquè no et fotin un puro, sí, trigaríem 99 milions d'anys! Uah. Oh, sap greu, Toni, tu això ja no ho veuràs. Vaja. Pobret. Si després d'aquesta lliçó heu desconnectat a la primera xifra, com jo, envieu-nos les vostres preguntes avui sobre la vida a altres planetes. Ho feu amb el hashtag #EstàPassantTV3 i parlarem de, bueno, de l'ET i de coses extraplanetàries. D'acord? I una dada final, encara més marciana. 8 consellers i 2 líders polítics continuen a presó. En el cas dels Jordis, avui fa un mes. Mm-hmm. Comencem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, som molt macos. Poc a poc es van definint les llistes de tots els partits de cara al 21 de desembre. Avui hem sabut que Jordi Sánchez, líder de l'ANC, serà el número 2 de la llista de candidats de Junts per Catalunya. I el número 1 a la llista de candidats per ser el protagonista de la versió catalana dels Picapedra.
Sánchez, com sabeu, és a la presó, com també hi són els consellers Turull, Forn, Rull i Borràs, als quals s'hi podria afegir Puigdemont. Això no deixa de ser una anomalia, fins i tot a Espanya. Però, bueno, si tens una llista de presos, se m'acut que, a efectes d'organització, una bona idea seria que el PP presentés una llista formada per jutges i fiscals. Veus? I així podríem aprofitar la legislatura per anar avançant els processos, també, saps? La idea de separació de poders quedaria una mica d'entredit, però a aquestes altures ja... En fi, mentrestant, a Esquerra Republicana, Marta Rovira ha reiterat avui que el seu candidat per la presidència de la Generalitat és Junqueras. Hem de dir que a Esquerra tenen un cert embolic. En Junqueras va dir que Marta Rovira ha de ser presidenta. La Rovira diu ara que el candidat és Junqueras. I tots dos diuen que volen que torni a ser president Puigdemont. Si no simplifiquen, ens podem trobar amb un cartell electoral que digui més o menys: vota Esquerra perquè guanyi Junqueras, perquè sigui presidenta la Rovira, tot i que ella diu que el candidat és Junqueras, però el president legítim és Puigdemont. No seria el millor eslògan de la història de la comunicació política. També hi ha moviments a les llistes de la CUP. Han canviat tots els candidats respecte a les anteriors eleccions, ja que els seus estatuts impedeixen presentar-se més d'una vegada. Carles Riera encapçalarà la llista de la CUP per Barcelona. Riera, que ha estat diputat un any, és militant d'Endavant, el sector que es va posicionar amb més duresa en contra de la investidura d'Artur Mas. Els candidats de la CUP són com la samarreta del Barça. Quan t'hi acostumes, te la canvien. Aquest cop el cap de llista serà Carles Riera i el número 6 de la llista hi va l'escriptora i feminista Bel Olid. Aquí la veiem en una imatge captada just després de mirar el programa de Carlos Herrera. I a punt d'entrar en combustió espontània. Per cert, ahir vam saber que el PP s'haurà al banc dels acusats per la destrucció dels ordinadors de Bárcenas. És el primer cop que un partit polític espanyol és processat en si mateix, com a persona jurídica. Recordem què és el que va fer el PP amb els discos durs de Bárcenas. Durante una semana se formateó hasta 35 veces los discos para después ser rayados y tirados. O sigui, els van esborrar 35 vegades, els van ratllar, els van trencar i els van llançar a les escombraries. Segurament Paco Maruenda, per exemple, podria dir que va ser un accident. Però això sabem que és com dir que la mort de Kennedy va ser a causa d'un suïcidi. I no deixem de parlar de grans decisions que ha pres el PP. Avui el major Trapero ha sigut relegat a fer feina d'oficina. El Ministeri de l'Interior relega el major dels Mossos, Josep Lluís Trapero, a feines administratives a la comissaria de les Corts. Detenir 17.000 agents al seu càrrec a fer tasques administratives. Una nova decisió del virrei Enric Millo. Almenys algú està content amb l'aplicació del 155, els d'Estat Islàmic. O sigui que ara Trapero arriba al seu despatx a les 9 del matí, fa el cafè tranquil·lament, després fa una mica de paperassa i a les dues diu: bueno, pues molt bé, pues adiós. Això sí, abans de relegar Trapero a fer feina administrativa, Millo li ha volgut agrair la bona feina que va fer durant els atemptats de Barcelona. Heu picat. No, home, no. Què li ha d'agrair la feina al Millo, en el Trapero, home? Tornant a la precampanya, avui ha parlat Miquel Iceta. Iceta o Iceta? Miquel Iceta. Miquel Iceta, me dice Iceta de Bolaños. Sí, bueno, depende. ¿Cómo dice usted? Yo digo Iceta, pero Iceta. Es verdad que hablando en catalán es Iceta, porque en catalán la C es casi como una S, ¿no? Pues yo la acabo catalanizando siempre. Bueno, muy Iceta. Bien. Jo lo acabo catalanizando siempre. Clar, és el que Iceta sempre fa amb el PSC. El candidat del PSC s'ha queixat novament de l'impacte negatiu que ha tingut el procés a Catalunya. Un impacte que, segons Espejo Público, han patit sectors molt específics. Es llamativo que baje la prostitución de lujo en Barcelona también por el procés. Hemos dicho que han bajado las ventas, que las cancelaciones o las reservas se han resentido. Y ahora estamos también diciendo que la prostitución, que va muy asociada, entiendo, a la actividad y a la efusividad. Si ha baixat la prostitució, espera't que marxin els del Piolín. M'he passat? No. A veure si tindrem problemes amb la justícia. No voldríem acabar investigats per la policia com el senyor Boïgues del versió RAC1. Si de cas,
fem una cosa, farem com el PP amb el cas Bárcenas. Aquí, això d'aquí és el disc dur on guardem tots els guions. No es deixa. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Perdó. No puc. Ara, realment, costa més del que sembla trencar un disc dur, eh? Vull dir que... ara m'he solidaritzat amb els del PP, amb aquest tema. Aquesta setmana l'independentisme ha fet autocrítica, però això és un exercici bo i sa, i si és un bon exercici, puc fer autocrítica en lloc d'anar al gimnàs? Per investigar més sobre aquest tema, m'ha enviat a l'Elisenda Carot a parlar amb la gent. Bona nit, Elisenda. Bona nit, Toni. On ets? Aquí, al barri de Sants, a Barcelona. Veig que hi ha bastant de moviment al barri de Sants, quan són ja 8:45. No, saps què passa? Que això és gravat. T'he vingut a la tarda i ho he gravat. Mira, tot just ara queda un minut perquè siguin les 7. Però si ho has gravat, com pots contestar-me? Bueno, és igual, què fas a Sants? Doncs mira, suposo que sabràs que la paraula de moda d'aquesta setmana és autocrítica, però nosaltres volem saber si els catalans realment som autocrítics. Anem a comprovar-ho. Realment som capaços d'admetre que alguna cosa no hem fet del tot bé? Tu, aquesta setmana, has fet alguna cosa que haguessis pogut fer una mica millor? Home, podria haver anat al gimnàs una miqueta més. Has tractat bé a familiars i amics? Sí, això sempre. Has ajudat una persona gran a creuar el carrer? No, això no. Has mirat el Facebook a la feina? No, això no. Ah, no, ara és Twitter i Instagram. Bueno, Instagram potser sí. Sortir a passejar més el gos, pot ser? Possiblement el que he fet pitjor és no estudiar suficient. Has penjat el telèfon a algú? Diria que no. Està mentint. L'acabem de veure penjar-li el mòbil a una persona. Bueno, perquè era el moment, no? Té un ull de cada color, vostè? Sí, i tant. Una mica husky, vostè? No, husky no. Li han dit mai això de husky? No. Has llançat tota la brossa així conjunta per anar més ràpid? Pues l'he tirat conjunta. I, per exemple, un tetrabric, a quin color... No, pel color no me'n fio. És una mica daltònic. No, no, que jo miro el lletrero i poso on t'ho diu. Vaig a jugar a ping-pong. I alguna autocrítica respecte al ping-pong? Tindrà millors companys. Però aquesta autocrítica sona una miqueta palet als seus companys. No. Autocrítica és així com més mundana, més del dia a dia. No ha fregat els plats cada dia, que això fa com molta ràbia. La meva dona encara vol fer el que ella està acostumada a fer tota la vida. Me sembla que aquí he relliscat una mica. No em deixen entrar, allà a la cuina no em deixa entrar. No. Ni que li fessin pagar peatge per entrar a la cuina. Ells són parella i els preguntarem si un dels dos ha fet alguna cosa que no ha acabat d'estar bé. Em va deixar literalment a casa tirada. Vaig anar a dinar i vam quedar per sopar i ja no vaig anar a sopar perquè anava torrat. Si m'he girat la cara. Li dic que estem en crisi. Bueno, jo estava una mica borratxa i li anava a fer un petó i... perquè diu que trec massa la llengua. Tu admets que treus massa la llengua, Zuqueina? Sí, és veritat. Soy muy lagartija. Mentre els líders de l'independentisme reconeixen que van subestimar l'Estat, que han de treure el peu de l'accelerador i que no disposen de majoria social, els remordiments de la població catalana van més encaminats a no reciclar bé, a no ajudar la parella o a no estudiar pels exàmens. Conclusió. El procés encara no és prou transversal. Elisenda Carot, està passant barri de Sants. Molt bé. Gràcies. Estan passant moltes més coses al món. Ens en porta un recull en Jair Domínguez. Bona nit, Toni. Bé, avui és dijous. Avui acaba l'experiment al qual et vas prestar voluntari. Obligat, una mica. Obligat per les circumstàncies. Bueno, en plan Super Size Me, no? Sí. D'estar llegint una setmana sencera al diari El País, igual que van fer un dels seus redactors que es va passar una setmana mirant TV3. Quines conclusions en treus? Doncs avui sí que parlen del cas Gürtel. Ah. Molt de hi-hi, ha-ha i molt de... Bueno, però quan el PP ha d'anar a judici per corrupte, El País ho posa a la portada. Aquí tenim la portada. La notícia està... A on? Jo no ho acabo de veure. Està aquí baix, està aquí baix. Està aquí, baix, està aquí. Està aquí, mira. Ah! Ja sabia jo. Sí, sí, sí. Ja sabia jo que ho havia vist d'algun lloc. Mira. Aquí. Aquí. El PP a juicio por destruir los discos duros de Bárcenas. Pàgina 18. Sí. Bueno, he vist lletres més grans en un contracte de participacions preferents de la Caixa. De la resta de notícies, em quedo sobretot amb aquesta. La espectacular transformación de los brazos de doña Leticia.
Ja sé que el que us esteu preguntant ara a casa, cal gastar milers de pàgines de diari per parlar dels braços de la reina d'Espanya? Cal destruir dues fagedes d'en Jordà per aquesta notícia en comptes de fer-ho per parlar de la corrupció del PP? No seré jo qui ho digui, perquè ja ho he dit entre línies, si no sou idiotes i heu entès el que volia dir. Bueno, no faltis. Però què li passa als braços de la reina, de la Letícia? Llegim la notícia sencera, si vols, si no t'ha de deixar clar. Concessiones de entrenamiento y clases de zumba... És un exercici, eh? Clases de zumba no és un eufemisme de res, eh? No em miris amb aquesta cara. Clases de zumba. La reina ha logrado tonificar su cuerpo. I posen aquestes dues fotos, no? Mm. Però quan tu llegeixes espectacular transformación de los brazos, imagines una altra cosa. Això, per exemple. Mm. Clar. Això és una espectacular transformació. Su majestat Ciberleticia. Sí. Jo a aquesta reina li juraria lleialtat i el 155 i el que vulgui, però tot això és ficció. No us ho cregueu a casa, perquè la Letícia no pot patir cap tipus de mutació d'ADN. És reina, sí, però no és descendent de cosins germans. No. Com no. Alguna notícia... A veure, alguna notícia que no doni un susto al teu advocat. Va, sí, vinga. Un titular d'impacte animal avui al periòdico. Condenen a un guàrdia civil per pelearse con la mujer del teniente por unas gambas. Això va passar a Eivissa, eh? Preciós. Un guàrdia civil volia el mateix plat de gambes que la dona del tinent. No es van entendre, va aparèixer el tinent, van anar hòsties, etcètera, patades des del terra... Res feia sospitar que un guàrdia civil resolgués una disputa així, mica a la brava. A la brava, a menys que lo de les gambes fos una metàfora. Mm. Cosa que amb el marisc passa molt, ja saps, vols gamba, no soc més de cigales... ¿Quieres un poco de pepino de mar? Sí, bueno, sí. Almejas, bueno, tot ajuda. Aleshores ja estaríem parlant d'un crim passional. No és l'única notícia que té a veure amb animals. Mireu quin titular tan esgarrifós del diari brasiler Globo 1. Preso por dirigir bebado transportaba porco muerto en cadirilla de bebé. Pels que no sapigueu alemany, ho tradueixo. Un borratxo anava amb un porc rostit a la cadireta del nen. No. El porc no era el borratxo, era el conductor, que tu el veus aquí a la mà. No, el porc, què més voldria el porc estar borratxo? Això és una temeritat, eh? Jo també ho he pensat, t'ho juro, quan ho he vist. No li ha posat el cinturó al porc, eh? Però el més terrible... El porc no pot anar pitjor, no preocupis. No, d'allà ja no baixa. Però el més terrible és, si va posar el porc rostit a la cadireta del nen, què hi havia a la cassola? No ho sabem. No ho sabem perquè ha passat lluny, això. Sí, Brasil, sí, Brasil és molt lluny. Més cada de 1.000 cada quilòmetres... cultura té les seves coses. Exacte. Sí, sí, tenim nous participants al concurs de la pitjor pintada de Catalunya. I tant que sí. La primera, de l'Iro 89, és molt didàctica. Un homenatge al mètode científic de l'assaig error. Tu vols posar un missatge on digui independentista fascista, vale? Posem que tu vols això, independentista fascista. Et surts de casa emprenyat i vols posar-ho. Sí. El concepte el tens clar, però abans fas un assaig, no? I llavors escrius independentaspa fascoista. I llavors va dir no. Fascista, independentista, que tampoc ho ha acabat de dir. Però clar, és que hi havia molt més espai a dalt, no? Al mig hi quedeu... És una pintada simètrica, és com en rima ABBA. Independentista, fascista, fascista, independentista. ABBA. Més o menys. Sí, senyor, s'haurien de comptar les síl·labes, però sí, per aquí va la cosa. Molt bé, molt bé. Un altre, el Jordi Orell ens ensenya una pintada de suport a Carles Puigdemont. Suposem. Gràcies, Puigdemont, que és com un monstre de Stranger Things. Sí, no? Sí. És una barreja de dimoni i Puccinelli. Sí, oh! Per tant, sí. Malsons, eh? Oh, quin... Oh, és com... Saps, sí, és com la nina Anabel aquella, Puigdemont. Però amb la cara de... Puigdemont. Que viene Puigdemont. És l'amigo de Pikachu, no? També podria ser. Vaja, acabem amb un missatge que ha vist Oscar78. El missatge diu... Franco no te olvido, val? Ja t'ho dic ara, perquè no... Ja m'avises. Que no t'espantis. I la companya... Això és novetat, la companya d'un retrat. Si heu anat seguint la secció, sabreu que molts feixistes tenen una certa dificultat amb el dibuix. A les classes de dibuix estaven distrets amb els seus pensaments nazis, absorten els somnis d'envair Polònia i tenir un camp de concentració, el que sigui que somia aquesta gent, no ho sé. El que suposem que volia ser un retrat de Franco és això. Què et sembla? És el de dalt. És,
No sé si és Franco, a què podria ser? Perquè també una mica... No, perdona, és Hitler, tio. És Hitler, però va com trajat, no? És una mica... Bueno, perdona. José Luis Coll, també, una mica, no? Va com trajat. No anava en biquini, Hitler. No! Anava amb traje. No, però porta aquesta cosa dels anys 70, de fiebre de sábado noche, no? Bueno, en qualsevol cas... No sé si va viure aquesta època Hitler. Bé, sí, diuen que sí, que la va viure. Encara estava viu, no? Em diuen per intern que sí, que va estar a Bolívia molt fins a... Sí, molt vell, eh? Surt de figurant, a fiebre de sábado noche. Sí? Sí. Gràcies. Perdona, a Feeder del Sábado Noche. Esta niña. Gràcies, Jair. Que entri l'Òscar, sisplau. Hola. Ja anem tard. És entrar tu? Sí. És entrar tu i anar tard. Entrar tu i anar tard, doncs, fins a aquest programa, que vagi bé, també. No. I... Va, d'aquests ens voldràs parlar, després. Doncs avui parlarem de com el boicot als productes catalans està afectant a molta i molta gent. Per exemple, tu saps per què el món dels embotits no es ven gaire a la catalana? Doncs pel nom. No, perquè no és gaire bona. No, perquè té el pitjor de la mortadela i el pitjor del pernil dolç. I si no, no es compra ni a Catalunya, moltes vegades. Ah, sí? La bona, sí. Ara, ja, la bona i tota la resta és púrria. En fi... Doncs parlaràs d'embotit, llavors? Esclar que no, Toni. Parlaré d'altres coses, però per saber-ho, ponen la catalana, però no l'embotido. Clar que sí. I com ja us hem dit, us demanem que ens envieu dubtes que tingueu sobre la vida d'altres planetes. Hashtag està passant TV3. Sí, preguntes com també ha pujat el preu de la velocitat de la llum. No fem broma amb això, Toni, que avui el preu de la llum ha tornat a pujar. Hauríem de desconnectar els focus per no gastar totes aquestes coses. Doncs va, els desconnectem una estona per fer 4 anuncis de no res. Tornem de seguida. Gràcies. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Gràcies, de debò. Seguim a... Està passant 3:15 de nou. És el moment idoni per conèixer què estan preparant els companys dels serveis informatius de la casa. Anem a saludar a Toni Cruanyes. Bona nit, Toni. Hola, bona nit. Explicarem al Telenotícies que aquest vespre hi ha hagut concentracions a molts pobles i ciutats per reclamar la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Avui, que fa un mes exacte des que van entrar a presó. Veurem el que serà segurament la imatge del vespre reproduïda a les manifestacions. Llaços grocs amb llums, la més gran a la plaça Sant Jaume de Barcelona. I encara més novetats a les llistes independentistes. Jordi Sánchez justament serà el número 2 de Junts per Catalunya, amb Carles Puigdemont, mentre que per Esquerra es presentarà l'activista Ruben Wagensberg, coordinador de la campanya Volem Acollir a favor dels refugiats. I encara una notícia respecte a llistes d'aquesta tarda és que Catalunya en Comú claurà la seva amb Ada Colau al final i el penúltim serà Jaume Barberà, un conegut periodista també de TV3. Uh-huh. Toni, és dijous avui. Dijous? Els dijous paella. Molt bé, quina dada, no? Bueno, és una dada. És una dada, no? No. Quin és per tu el secret d'una bona paella? Avui he menjat fideuà. Ah, fideuà. Ah. Però arròs no el toques, tu, diguem-ne. Sí, sí. De fet, m'agrada els dijous menjar arròs o fideuà, que és el que ens han donat avui per dinar aquí a TV3. Dijous hi ha o arròs o fideuà. Ja, però si jo el prompter em diu també? Que t'he de preguntar quin és el secret d'una bona paella. Per tant, no em canviïs de tema. Ostres, no en tinc ni idea. M'agrada menjar paella, però no en tinc ni idea de fer-ne. Oh, jo tampoc, ho confesso. El secret d'una bona paella és l'arròs, Perquè si no és paella, sinó sofregit i coses. Clar, normal. Gràcies, Toni Cruanyes. Avui paella està molt bona. Bona nit. Molt bona. A les 9 en punt de la Notícies Vespre. Gràcies. En fi... Ja ens comentava abans l'Òscar que la situació política està perjudicant algunes empreses del sector de la prostitució de luxe, també hem sentit, però no només aquestes, i no només a Catalunya. Avui coneixerem el cas d'un senyor de Valladolid afectat per una certa febrada anticatalanista. És el propietari de la botiga Los Catalanes, que ha hagut de canviar el nom del seu comerç. Quin nom li ha posat per recuperar la simpatia dels vallisoletans? Los Catalufos? Puigdemont a prisión confecciones? Sí. Ens ho explica l'Òscar Andreu.
Bona nit, Toni. Aquest senyor, el propietari, es diu José Luis Muñoz, un nom molt comú, sí, molt maco, també. S'agraeix ara que molts pares trien noms de Jocs de Trons, que no li hagin posat José Luis de la Casa Targaryen, padre de dragones, el primero de su nombre, rey de los ándalos, los Roinar y los primeros hombres Muñoz. En José Luis té una botiga de roba a Valladolid, que es deia Los Catalanes, és el que has explicat, perquè el 90% dels articles que es venien allà eren, procedien de Catalunya. És com si al Zara li canviessis el nom per Los Niños Indios que nos lo hacen mejor de precio, per exemple. Indiciàriamente. Des de fa un mes ha vist aquest senyor, en José Luis, com les vendes baixaven un 30%. Així que ha pres dues decisions dràstiques, que no us comentaré aquí, sinó que us ho comentaré. La pantalla! Gran moment. Molt bé. Doncs això, la primera decisió d'en José Luis ha estat canviar el nom de la botiga, com deien, Los Catalanes, sí. Ha canviat a Mundo Textil. Aquí tenim Los Catalanes. Mundo Textil no fa tanta il·lusió. És el Ramon Espadaler dels noms de comerços. Aquí veieu les dues bosses. Hi ha hagut un canvi brutal. Los Catalanes abans, això era abans, i això és ara. Gasta molt més en tinta, eh? Que es vegi que ja gasta. Bueno, però és més universal, és més de ciutadà del món, no? Los Catalanes és provinciano i Mundo Textil és de... Bueno, un secret. Es pot ser català o catalana i ser ciutadano o ciutadà del món, però no ho digueu por ahí. La segona mesura per recuperar clients ha estat, segons la notícia, deixar de vendre productes catalans. Ara la majoria del seu gènere diu que ve de València. I jo crec que ha perdut una oportunitat d'or d'empipar més gent per si hagués canviat el nom de la botiga de Los Catalanes a Los Países Catalanes, per exemple. No? És redoblar l'aposta. No? Escolta, se sap si aquest home també ha deixat de pagar la factura del gas? Per? Perquè va amb jaqueta dins de la botiga i fa cara de fred. Fa una mica de cara de fred, ni idea. Però fixem-nos en els terribles moments de tensió que ha viscut en José Luis i que el van portar a canviar el nom del local. Ho diu la notícia. Diu, una clienta de paso quería entrar en la tienda en contra de la voluntad de su marido, que desde fuera le insistía en que no lo hiciese por si nuestros productos eran catalanes. Cuidado, cuidado, tal vez esta tienda que se llama Los Catalanes, productos catalanes, ¿no? Oh. Cuidado, Amparo, estos panties podrían ser de Vilanova y Geltrú. Aquí és un problema ja no només de nacionalismes, sinó de gènere, Sí, parlo dels panties. No, de gènere de punt. De gènere entre el marit i la dona. Exacte. Saps? Imagina't. Sí. La dimensió... Els angles que agafa el conflicte. Uf, molts angles. Bueno, no m'agrada que el bo d'en José Luis hagi canviat el nom de la seva botiga, però ja que ho fas, no li posis Mundo Textil. Bueno, és un nom un punt avorrit. Jo li hauria proposat, per exemple, si és la botiga de roba, posar-li, per exemple, Indiana Jeans, no? Fa gràcia, jo us ho explico, fa gràcia perquè s'assembla a Indiana Jones, però ha canviat dues lletres, En comptes de Jones, és Jeans. Ho explicaré tot i ho farem subtitulat, també, Molt bé. Molt millor Indiana Jeans. Sí, Indiana Jeans. I quan estiguin de rebaixes li podrien dir Indiana Jeans i l'última jaqueta creuada. Sí. Protagonista amb Camison Connery. Bueno, Avui... Avui serà una gran nit, Toni, ho noto. Sí. Es palpa l'ambient. Es palpa. Perquè el món Indiana Jones és un bon generador de noms de comerços, com aquest restaurant que hi ha a Barcelona especialitzat en brasa, és Harrison Foc. Aplaudiments, Sí. Aplaudiments al Neymar, al Naming, i aplaudiments també perquè aquesta tarda he entrat a Google i ja han tancat. Però igual no pel nom. No, segurament no és pel nom, sinó per d'altres coses, Toni. El propietari també podria... Imagina que ets propietari de Harrison Ford i d'una botiga de footing que es digui Blade Runners, no? Tota la secció serà a base de jocs de paraules? Bona part. Napoleó, bona part. Bueno...
Imagino que no serà tot de jocs de paraules, perquè jo no sóc un professional del naming, al contrari del propietari de la fleca Jurassic Pan. Aneu aplaudint que la gent posarà aquests noms, eh? És curiós perquè el dinosaure que veiem aquí de Jurassic Pan, si sí. Li posem un llonguet, el típic llonguet que menjaven els que no eren celíacs, els... Llonguets juràssics, llonguets de l'època. Sí, exacte, de l'època. De les pedres en fem pedres, deien. Aleshores, si tu ets un dinosaure... No em confonguis, Toni. Si tu ets un dinosaure i no pots menjar pa, per això es van perquè no arribes a la barreta. No. La maneta... Que el... Oh! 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 No puedo. Ja sabeu... És que era un animal molt estrafet, el Tyrannosaurus Rex. Sí, sí. Amb aquells bracets d'allà. Pots tocar el piano, però tres notes. Tinta, tinta, no? No. Sí. Quin animal més desgraciat. Sí, bueno, van desaparèixer, imagina't si és desgraciat. En fi, i no és l'únic dinosaure que apareix, no és l'únic joc de paraules. Atenció, aquest dinosaure, per exemple, no podria menjar churrasco, tampoc, eh? Perquè Jurassic Park... Aquí ja hi ha un canvi. De veritat? De veritat, això existeix. El més fort és que existeix. I, a més, lo que tu quieras probar. Perquè ells saben llegir, val? Aleshores, els hi dius... parrilla ràpida, carnes de búfalo, conejo, codorniz, cordero... han arrasat l'Amazones, eh? No? Sí, tot. Dispara tot el que es mogui. Carne de búfalo, tant és. Volta i volta està molt bon, el búfalo, si li treus les banyes. En fi... Sí. I la mozzarella. De búfalo. De búfala. De búfala. Ho he dit de veritat. Sí. Fan gent de búfala. Sí. Val. Sí, però quan tu has dit de mozzarella de búfala, ja he fet... És que no pots evitar el joc de paraules, no que sí, ja ho he entès. És un humor hipercastrat, com... Molt bé. No et sembla, Toni, sí. Que a mesura que passa la secció, els que ens hauríem d'extingir com a espècie som nosaltres... Totalment. Totalment, no sé. Bueno, a més de més del joc de paraules terrible, a mi aquest cartell em sembla molt agressiu. Té un punt d'agressivitat, perquè és una... Bueno, és una moguda. No pateixis, de tota manera, sempre pots anar a un lloc més tranquil, més pacífic. Què tal un entrepà a Dalai Lomo? Dalai Lomo. Una cosa, què passa si vas a Dalai Lomo i et taques la camisa de ketchup? Dues coses. Un, t'ho mereixes per anar amb camisa a un Frankfurt. I dos, pots anar a que treguin la taca a la bugaderia de cine. Pots anar, i atenció, perquè aquesta fa mal a... Clint Eastwood. La banderia, per si no s'entén. En fi, per si no s'entén, han col·locat aquí el protagonista. Va, prou, Òscar. Sí, no m'imagino jo... No m'imagino res. Sí, a Harry el Sucio entorn a la tintoreria, no? Soc jo. Bueno. No m'imagino el propietari de Los Catalanes posant una tonteria com aquesta. No, jo tampoc. Doncs és una pena que el senyor Muñoz de Los Catalanes no la posi. Jo li proposaria, per exemple, el de Los Catalanes 9 setmanes i medies, o con la muerte en los pantalones... És un no parar, eh? L'última. L'última. Perquè acabem. Sí, sempre tens l'opció de posar alguna cosa més personal, com aquella gent que posa fruiteria Kevin, sí. A la seva d'això, o li posa el nom de la seva parella, al seu iot, no sé, per exemple, Corina. O, per exemple, què passaria si la relació es trenca? Doncs passaria això si es trenca. La carniceria mi mujer y yo passa a carniceria mi exmujer y yo. Per exemple, en fi. Increïble. Sí. Òscar Andreu, salut. Gràcies. Jair, per favor. Tu has vist? Sí. Dins de la desgràcia conjugal... Sí. De la desgràcia conjugal, sí. El marit en treu forces de flaquesa per posar en el tendal, fent un rodolí, sí. Mi exmujer i jo. Sí. Això és bonic. Això és molt maco. Perquè l'amor s'acaba, però la hipoteca no. Exacte. Avui hem demanat a la gent que ens enviï dubtes sobre vida a altres planetes, Jair.
Sí, comencem amb una pregunta que ens envien per Facebook. També les podeu enviar per Facebook. Quina diferència hi ha si arriba la pregunta per Facebook o per Twitter? Bueno, Facebook és molt més proper, no? És molt més de família, perquè només et segueixen els teus cosins, no? I a Twitter, i a Twitter hi entres per insultar. Val. Doncs no sé què em sembla pitjor. Sí. A veure, digues. Vinga, l'Antoni Bullic diu: existiria el vostre programa en un altre planeta en cas que tinguessin televisió? És costós que t'acceptin un programa en la televisió, tu ho saps, Toni. Tampoc sabem si altres planetes hi ha televisió pública. Ah. Sols si hi ha sector públic. Clar. Ah. O si està o inter... és, allò és cap, un campi qui pugui. Sí, ni tan sols sabem si hi ha planetes, imagina't. Això sí que ho sabem. Planetes amb vida, diguem, amb persones amb dos ulls, perquè si l'animal o la persona, el que sigui, no té ulls, de què serveix la televisió? Seria una televisió sensitiva. Sensitiva, molt maco, per pell. Què fas, pare? Estic mirant la tele. A les palpentes. Un altre, vinga. Del Marc Segi, que diu: a la Lluna hi ha ferits de gravetat? Com vulguem dir! Jugant, allò, jugant. Aneu al tanto al cinema, a la Lluna, perquè sabeu que qualsevol força us pot impulsar cap al buit més absolut. Sí, no és que la ingravidesa, tu estàs allà així... Mira la ingravidesa. Només amb un... Ara faig veure que estic ingràvid, eh? Fes. Sí. Però no t'haguessis aturat allà, haguessis seguit fins a Júpiter. Sí, i a Júpiter entres a l'òrbita, no pares i surt rebotat un altre cop cap a Figueres. Ojo amb la gravetat. Ojo amb la gravetat. Demà, resum del millor de la setmana, 8:15. Gràcies, guapos. Adéu! Guapos.